1:07. Bueno, la veritat és que estem ja a dilluns, avui sí, amb l'aperitiu i la tertúlia, ja saben, política de la ciutat de Gandia, on comentem, bueno, pues aquelles qüestions que marquen l'actualitat. Esta setmana jo crec que l'actualitat ve marcada per una intervenció que tenia lloc precisament a finals de la passada setmana, on es parlava d'una qüestió que és cert que ja hem abordat en alguna ocasió, però que jo crec que també és cert que, donada les diferents postures que n'hi ha a l'Ajuntament de Gandia i en concret al si del govern, pagava la pena que ho comentarem. Estic parlant de la CV60, la que coneguem com l'autovia del Morquí, la necessitat de convertir la CV60 en una autovia o no, com, de quina manera. Des del Partit Socialista se'ns va deixar clar, per si encara no ho teníem, que jo crec que sí, però divendres passat se va deixar clar que no sols es tractava d'una declaració d'intencions, sinó que a més ja està el projecte i el procés de licitació per a les obres per a que se puga construir, o millor dit, adequar la carretera que tenim a les necessitats viàries, no sols de densitat de tràfic, sinó fonamentalment de seguretat viària en el trajecte, en el qual, recorde, hem tingut o tenim, mantenim determinats punts negres i això fa, entre d'altres coses, doncs, que acabarem l'any, bueno, a pocs dies d'acabar l'any, ho hem fet amb la notícia d'un nou accident mortal en un dels tramos més conflictius d'aquesta autovia. Depredació del territori, millora en les comunicacions, consens suficient o necessari, què és el que podem contar i com al voltant d'aquestes qüestions. Per parlar d'aquest tema hem convidat a estar avui amb nosaltres els representants dels grups polítics municipals de la ciutat de Gandia, ja saben, Partit Socialista, Compromís més Gandia Unida i el Partit Popular. I per això estan avui amb nosaltres. D'una banda, Nahuel González, Compromís més Gandia Unida. Bon dia, benvingut, gràcies per estar amb nosaltres. Com sempre, un plaer estar així amb vosaltres. Partit Popular, Daniel Martí, bon dia, benvingut, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, gràcies a vosaltres per convidar-nos. Partit Socialista, Salvador Gregori, bon dia, benvingut i gràcies. Bon dia, Carmen. Senyor González. Bueno, efectivament, estem d'un assumpte, no?, que hem tractat en diverses ocasions. La postura del nostre grup és molt clara i és que estem en un moment històric, no només a Gandia, no només al territori valencià, sinó a tota Europa i a tot el món, on el model de progrés s'ha de transformar i ha de canviar-se. Ho estem veient en uns mesos a Gandia, tindrem que aplicar la zona de baixes emissions per mandat europeu. Estem veient el canvi de model de transició energètica en la qüestió energètica i en el cas de les infraestructures, doncs ja no estem en aquest paradigma antic del Partit Popular, on se podia fer el que volíem amb el territori, al·ludint un progrés que no va plegar, perquè cal recordar, no?, que la construcció, l'especulació urbanística i el model de la Rajola va fracassar. I estem en un moment on no entenem com el Partit Socialista, com els nostres companys del Partit Socialista, no veuen clar aquest canvi a l'hora de fer infraestructures. Nosaltres no diguem que no volem la carretera, evidentment, és lògic que volem millorar les infraestructures, és més, és una demanda històrica dels nostres partits, el millorar la connectivitat amb les comarques centrals, el millorar la competència, per exemple, en matèria industrial del nostre teixit industrial, però el que pensem és que el trajecte, la trajectòria d'aquesta carretera, la ubicació, s'ha de buscar que sigui compatible amb altres actors principals, com són els pobles de la comarca, amb altres elements importants, com és el sector primari, l'agricultura. L'agricultura, que és un bé necessari en un moment on la sobirania energètica torna a estar en el debat, on tenim una horta magnífica on poder tindre menjar, on poder tindre productes de primera necessitat al nostre abast, que està desaprofitada i que hem de també reflexionar al voltant de per què l'horta de les Afores a dia d'avui està completament abandonada en molts sentits. I en aquest sentit, el que demanem i el que demanen els ajuntaments de la comarca és que el trajecte que vagi en aquesta ampliació de la CV60 no sigui el que va proposar, en aquest cas, la conselleria, on passava literalment per damunt de l'horta, dividia en dos l'horta de les Afores, fent incompatible amb la vida. Per tant, el progrés ha de ser l'abans, el progrés ha de ser
el poder aplegar més ràpid als jocs, però no qualsevol preu. Ja no estem en aquest paradigma, estem en un moment on el planeta està en crisi, on hi ha crisis estructurals, geopolítiques, com és la guerra d'Ucraïna i de Rússia, que ens obliguen a replantejar-nos la sobirania energètica i també la sobirania alimentària, i no podem pensar que estem en un paradigma de fa 20 anys, on sembla que el Partit Socialista i el Partit Popular estan encara allí i de forma molt errònia amb el que demana la societat i el que demana aquest moment històric. Senyor Martín, el seu torn. Pues des del Partit Popular és un projecte que considerem bàsic per a la ciutat de Gandia. En quin sentit? Esta comunicació és molt reivindicada per l'empresari, per l'empresariat de Gandia, de la Safor, des de fa molt de temps. Des de que va deixar de governar el Partit Popular, la Generalitat Valenciana, no s'ha invertit pràcticament res en el que és l'STV 60, i l'únic partit que va iniciar el que és la infraestructura, tant així com en Olleria, etc., va ser el Partit Popular. El senyor González està parlant dels canvis de models i de més. El model agrícola, en aquest cas de la taronxa, que és el que pràcticament hi ha en eixa zona, la majoria de camps estan abandonats, totalment abandonats. Entonces, no és una cosa de, si estigueren camps en producció i de més, podríem entrar en el debat i es podria mirar. Perquè no interessa la taronxa. Però no és una qüestió de que passa una carretera o deixa de passar. No és una qüestió de destruir, no és qüestió de que no interessa. Entonces, a aquest senyor que té l'horta ahí, pues la veritat, li dona exactament igual que passe la carretera o no passe la carretera. Però per la ciutat de Gandia, en aquest cas, és molt important que es construïsca la circunvalació. Per què? Té més facilitat a l'hora de tots els que ens visiten a la platja, tant que estem ara dient que volem que la gent d'Alcoi i de la zona d'interior de la comarca vinguin a Gandia, facilitem molt, en aquest cas, la gent d'Ontinyent i demés, que tingui una infraestructura com Déu mana. A banda de que per les empreses que tenim instaurades tant en el Vall d'Alcoi, etc., tenim un accés molt més fàcil a l'autopista i damunt al port de Gandia. Es poden veure moltes facetes molt positives en aquest sentit i no estaria instaurat en el medievo com compromís pensant que per destruir 4, 7 o 10 quilòmetres d'horta això ja estem acabant en el model planetari de no sé què. Senyor Gregori. Bueno, en primer lloc, jo crec que s'ha manifestat molt clarament des del nostre partit, sí a la CV60. Perquè entenem que les infraestructures viàries són absolutament necessàries. Jo me fa moltes vegades gràcia la part de compromís, pues que contínuament està parlant de reflexions sobre l'agricultura. Jo no sé quant de temps tenen per reflexionar, perquè després de 8 anys portant la conselleria eixa, no sé exactament què han arribat a reflexionar, més enllà de perdre burros per la muntanya. Però, en fi, a banda d'això, no sé què és el que tenen que reflexionar més. Les infraestructures totes tenen afeccions, totes. Són eixa infraestructura d'afeccions, el que demana l'Ajuntament d'Oliva, governat, sobretot per compromís, perquè ja va, en la legislatura passada ja es va fer a Xina, pues ha demanat un accés a l'autopista i són 250.000 metres quadrats, Nahuel. Són 250.000 metres quadrats. L'enllaç de Tavernes també té afecció. El tren Gandia-Dénia tindrà afecció. Per tant, per què unes infraestructures sí i altres no? Per què? I després, bueno, i en quant al senyor Martí, és de veres que sí que se va començar fent coses en l'autovia del Morquí i tot això, però 20 anys després d'estar governant la Generalitat s'ha quedat això penjat. I han dit que ser el govern del Botànic, a pesar de los pesares, reprendre la situació i ja està, que no està licitant-se ara les obres, està licitant-se el projecte, que després, a continuació, anirà a les obres. Esta matí estava comentant, qualsevol inversió té un període de maturació molt llarga, perquè s'ha de veure impacte ambiental, impacte paisatgístic, licitació per fer la redacció del projecte, etcètera, etcètera. No, o sea, no és, l'exemple que ficava esta matí era, no és el mateix fer un projecte de fer una autovia que anar a Mercadona a comprar un paquet de papes, no és el mateix. No el mateix. Entonces, aquests projectes sempre tenen 3, 4, 5, 6 anys moltes vegades per a tirar endavant, perquè n'hi ha moltes al·legacions, n'hi ha molts informes que fer, Europa ho requereix a Xina, i per tant, en aquests moments, pues, afortunadament, pareix que ara sí va de bo i tindrem autovia com Déu mana. Per una altra banda,
els alcaldes de Compromís, alguns dels alcaldes de Compromís s'han quedat en la boca callar perquè no volen contradir el seu partit, però pregunta-li al de Palma, no, el de Palma, no, el de Palmera, el de Berroguard, el de Miramar i tots estos, a veure si volen l'autovia o no la volen. Bé, clar, sobretot el de Berroguard, el d'Oliva i el de... el d'Oliva, per exemple, també, el Berroguard, Oliva i el de Palmera, a veure si volen que es faci l'autovia o no. Però clar, necessiten pues, ser prudents, jo ho entenc, perquè estan en un àmbit polític i no poden dir res. Però estos alcaldes s'han manifestat particularment, clarament a favor. Siga el que siga, perquè és que al final tot... Nahuel, tot té afecció mediambiental, tot, inclús el tan reclamat tren Gandia-Oliva-Dénia, perquè quan arriba a Oliva no sabem per on passarà, perquè tot per on passava era el passeig que ara en aquests moments està. I quan isca d'Oliva, per on el anem a tirar-lo? Per la costa? Per la muntanya? Per on passa? Va trencar algo. Per tant, és el que n'hi ha. Senyor González, que té vostè coses que contestar. Anava sí, a fer intervenció, però encallaré. Estic escoltant el company, no, i amic del Partit Socialista i me sembla increïble. No? Està gastant el mateix discurs que deia el senyor Arturo Torró a l'hora de proposar fer un hotel en la UIR o el senyor Camps a l'hora de fer un canvi en les polítiques urbanístiques que destruïren, no, les platges més boniques del nostre territori. Efectivament, tot una afecció, però reflexionem al voltant de quina és l'afecció. Ahí és on nosaltres entrem. Jo me sent com en la pel·lícula esta de No mires arriba, no? De que sembla absurd el diàleg, perquè nosaltres no estem dient que no volem un accés a l'autopista per a Gandia, per suposat que sí. El que estem dient és que mirem la trajectòria, que mirem en com se fa aquesta carretera i que mirem alternatives que tinguin la menor afecció possible. La trampa que diu així el Partit Popular a mi em fa molta gràcia. Diu, és que com l'horta no val res, pues destruïm-la, ja que no val res. No, perdona, fiquem-la en valor. I saps per què no es fica en valor? Perquè estos dos companys que estic així, estos dos partits, que són el Partit Popular i el Partit Socialista, se van a Europa i aproven que no n'hi haguen arancels per a la taronja. Que entre la taronja d'Àfrica i que destruïsca la sobirania alimentària valenciana. Per tant, efectivament, n'hi ha que recolzar l'agricultura. I això no depèn de la conselleria. La conselleria treu ajudes, intenta dinamitzar el sector agrícola, però això depèn de polítiques europees i estatals, on vosaltres moltes vegades voteu conjuntament en contra dels interessos dels valencians i les valencianes. Per tant, ahir s'ha d'aplicar un canvi de model d'arancels on el que n'hi haga en les botigues, que n'hi haga en els supermercats, que n'hi haga en les tendes, siga agricultura valenciana. Siguen taronges valencianes, que no puguen haver competència i que apleguen taronges sud-africanes als nostres mercats, que és una autèntica vergonya. I crec que ahir estareu d'acord amb mi tot. Lo de tornar al medievo, bueno, tornar al medievo no, lo que no volem és tornar al model de fa 30 anys. Estem dient-ho. No diguem no al progrés en la transició energètica, no. Canviem el model cap a la transició energètica. No diguem no a les carreteres, canviem el model de carreteres. I per suposat que fa falta transport públic. Si el primer que diuen les companyes de la plataforma per l'Horta és que volen transport públic comarcal, que un veí de Potries puga vindre en autobús a Gandia i tinguin de treballar, que milloren les infraestructures. I no és el mateix estalviar 10 minuts de cotxe, que estaria bé que s'estalviara, amb fer un tren públic que puga unir Dénia en Gandia, Alacant en València. No és el mateix. Ah, Salva, te fiques com te fiques, no és el mateix. No és el mateix. A mi m'alegraria que un turista, una persona de l'interior que va a la platja de Gandia, com diu Dani, tardarà 10 minuts menys, però no és el més important. El més important, saps quin és l'interès de la carretera? L'interès de la carretera no és el turisme, és un caràcter industrial, perquè un camió que ve tots els dies, aquests 10 minuts o 5 minuts que s'estalviaria, però bueno, al final són beneficis més per a l'empresa que tots volem que siguin beneficis, tant per a Cartonajes Unió com per a les empreses que tinguin camions transportant-se. Però mirem la trajectòria, mirem que siga compatible en la vida, és el que estic dient. I per tant no es fem trampes. Sí, nosaltres no diguem no a la carretera, diguem no a este trajecte de la carretera. Jo crec que ahí està la clau. Que siga compatible en la vida. I és un aspecte que ningú dels tres han nomenat vostès en les seues intervencions. Dos punts negres amb accidents mortals anuals en el tram que està per fer de la CB60. Però és que, a veure, quan se fa una carretera, se pot fer una carretera en un traçat diferent que no implique ficar punts negres. La circunvalació de Gandia... L'entrada de Gandia per Seracó, tots sabem quants accidents hi han hagut ahir. Per tant, argumentar que aquesta trajectòria d'aquesta carretera, d'aquest projecte, és i que nosaltres neguem a que millori la seguretat vial, és una trampa. Nosaltres, per supost, que volem evitar accidents. Una trampa avalada per xifres. Vull dir, l'autovia del Morquí era un altre punt, l'autovia que està feta. Claro, però més accidents hi ha ara mateixa és la trajectòria d'Olleria, que va fer el desdoblament. La trajectòria... I això no tenia afecció.
Sí que es va fer no tenia afecció. Sí que tenia afecció, entonces, però tenia menys afecció. Però tu m'estàs parlant del tren Gandia, Oliva, Dénia. Quantisca de Gandia, però on té que passar? Pues intentarem que tinga la menor afecció possible. Però este trajecte que s'ha fet, este traçat que s'ha fet, no s'ha contemplat aquesta afecció. S'ha mirat simplement que sigui més directe. L'únic municipi, si no recorde mal, que ha presentat al·legacions per millorar el traçat ha sigut Gandia. L'únic. Entonces, ¿de qué estem parlant? Hi ha al·legacions de col·lectius, hi ha al·legacions d'ajuntaments, hi ha al·legacions de partits. Estic parlant de municipis. Si no li deixaran parlar. Estic encantat en el debat, perquè vamos, això és una meravella. Si no s'aclareixen en la Generalitat Valenciana el Botànic, no s'aclareixen l'Ajuntament de Gandia que governen, encantats, o sea, no s'aclareixen ni vamos, ni per res. És que el senyor Nahuel lo que diu no té ni peus ni cap. Lo que està dient la senyora Berzosa és que té tota la raó, o sea, no contenen que és un punt negre i que així es facilita molt més el que és el tràfic i evitar pèrdues humanes que són molt... És una barbaritat. No és una barbaritat. Fer un traçat que no sigui una barbaritat és deixar els camps morts de risa allí, que és com està. Pues destruïm-los. I porten 8 anys governant la Generalitat. Fent camp de golf, com voleu vosaltres. En agricultura... Fent camp de golf, no? Transformem els bancals en camp de golf. Tot no són camps de golf. Ojalà n'hi haguera un camp de golf en Gandia. Conté Oliva, que Oliva està... passamos per tots els puestos en el tema turístic. Ojalá n'hi hagués l'agricultura, si no n'hi ha la qualitat. Això és el que ens falta. Pues si porteu 8 anys fent això, o intentant-ho, on està? La culpa també és del Partit Popular que fa 8 anys que no està. Els 8 anys que porten l'agricultura estan ara col·lapsant tot el tema de les energies renovables des de la Generalitat i damunt voldran que encara siga la culpa del Partit Popular. No té raó, senyor Nahuel. Se'ls acaba el temps. Algun apunt més? Jo crec que ningú té així el patrimoni, ho he dit moltes vegades. Acosta's una miqueta més a micro, senyor. Jo crec que ningú té així el patrimoni de la intenció de ser sostenibles. Pareix ser que Compromís vulgui tindre aquest patrimoni i la veritat és que ningú el té. Nosaltres intentem ser sostenibles. Jo he sigut com a regidor de patrimoni el primer que ha ficat intentar ficar plaques solars, cosa que altres companys de l'Ajuntament potser haurien d'haver-ho fet, però bueno, és el que n'hi ha. És el que n'hi ha. Que no sé a què ve, Salvador. Tu has començat a parlar criticant els socialistes. No, para en Europa, para en lo que voteu en Europa, no en Gandia. Després, ell diu de les taronges que si de Sud-àfrica tal, molt mal fet, molt mal fet. Però potser n'hi ha que pensar qui estava gestionant sobretot els col·lectius dels llauradors, quin tipus de gestió estan fent, eren cooperatives. Per què no han deixat de funcionar les... Per què no funcionen les cooperatives? Perquè potser en un món de happy flower, doncs potser pot ser que funcionen les cooperatives. Però si no fiquen gestió professional i gestió realment interessant, ahí tens a tots els comerços privats funcionant adequadament i les cooperatives tot estan tancant. Està la distorsió entre el que és desitjable i després les coses que n'hi ha que fer, això moltes vegades és el gran problema que té un món utòpic, que és molt, diguem, envejable que això pugui ser així. Lo que ves és un món distòpic si no canvieu el relat. I la realitat... Que per sort alguns dels socialistes estan canviats de ser relat. I la realitat... Però, mira, nosaltres els socialistes tenim un món utòpic i distòpic, les dues coses. I al final el que passa és que actuem. N'hi ha altres que tenen un món utòpic però no actuen. És el que n'hi ha. El que no n'hi ha és més temps. Jo... No sé si este és el millor traçat, sincerament els ho dic, però és el que tenim en aquests moments. Que es podria canviar? Segurament. El que em sap greu és no tindre un sector agrícola potent que poguera dir allò de mirem-ho d'una altra manera, però en realitat, tal com està a hores d'ara, i no té pinta de canviar, malauradament, l'agricultura i la citricultura a la Comunitat Valenciana, doncs crec que és més important, i segurament estic enganyada, però crec que és més important buscar la seguretat perquè, per exemple, dient, és un traçat eminentment industrial. Bueno, segurament. Si miren vostès també allò de la connexió interior-costa com una qüestió exclusivament industrial, segurament. Però el cert és que és un trajecte que hem perdut i que ho hem perdut no per el temps, sinó per la perillositat. Per tant... I si vols, mira, tinc en compte, mira, Holanda, o Països Baixos que es diu ara, té una agricultura potentíssima.
un país xicotet, en unes característiques orogràfiques i climatològiques prou dolentes, i resulta que està funcionant molt bé en agricultura. I així que ho tenim perquè tot... Té una alta professionalitat. I en França, m'entens? Així... Però perquè tenen governants valents que apliquen polítiques... de soberanía alimentaria. Sí, claro, no, no. Y pero no, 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 ¿cómo funciona Francia? No digues de gobierno. Ni una cultura. No digues de gobierno. No digues de gobierno. No es señor. No es cultura. Ni una cultura de consumir productos locales. Señor González, es que me ha de despedir. Perdón. Y no digo yo que a lo mejor la política no tenga res a veure, pero también la profesionalización. Cuando uno te un bancal porque ho ha heretat desuelos y usted per si li dona taronges para consumir a casa, malamente anem. La setmana que ve més. Si ja els avisa el tema. Si té un bancal per fer-se suc de taronja, malament. Gràcies. Les naranjas eren valencianes, decía la consellera. La setmana que ve més.